Aquest estiu, 10 centres cívics de la ciutat han disposat dels seus espais perquè els sabadellencs i sabadellenques poguessin gaudir-los. L'oferta del mes d'agost va augmentant un 68% més respecte a l'anterior any, amb un total de 5.300 usos diferents. Més de la meitat de les ofertes han esdevingut de consultes dels sabadellencs, que en buscar un lloc on fer-les han pogut desenvolupar-les en aquests espais de la ciutat. La resta d'usos registrats s'han dividit entre la utilització de sales i espais on fer activitats i donacions per al Banc de Sang i Teixits. Entre els 10 centres on s'han desenvolupat les activitats destaquen els centres cívics de la Creu de Barberà, de Can Rull i de Can Òriac per tenir més usos registrats. Els espais joves també han estat punts de trobada molt útils per la joventut, ja que han pogut aprofitar aquests llocs per sociabilitzar entre ells. En total s'han registrat més de 1.500 assistents que han pogut gaudir de les propostes lúdiques, esportives, culturals i d'oci. Els centres socials de la ciutat són espais polivalents perquè les entitats, escoles, instituts i serveis municipals puguin desenvolupar tota mena d'activitats que fomentin la difusió de valors i de la convivència intercultural, generacional i associativa.